Hola, bon dia. Jo sóc Gabriel Casadevall, gironí de tota la vida i molt amant de la pintura. El que intento jo quan pinto és interpretar la realitat, no copiar-la ni pintar fotografies a mà. No es tracta de res d'això. Cerco la bellesa, allò que m'emociona. Doncs en el que tinc al voltant, coses que m'emocionen, objectes, persones, paisatges. En tot cas, sempre vull que siguin coses que pertanyin al meu món, que per tant són de veritat, estan allà per alguna cosa. No són coses fictícies o inventades. Ja transmeto les meves sensacions personals. No té cap presumpció de denúncia, ni de crítica, ni de reivindicació. És només buscar la bellesa i potser sí, el que intento és que la gent, quan ho veu, es replanteja una mica com percep el món que l'envolta. Realment això seria una petita descripció del que intento fer i el de més pues, hauríeu de veure-ho en les pintures. Vaig començar a pintar quan era molt petit, des de que jo ho recordo. I amb això sí que li tinc que agrair a la meva mare, que de seguida que em va veure dibuixant em va començar a comprar pintures i colors i cavallets, i aquí va començar la meva formació. Autodidacta al principi, de llibres i de fotografies, i llavors vaig tenir la sort d'anar a petar a l'Escola Municipal de Belles Arts de Girona. Hi havia de director Ramon Carrera, que és un gran pintor impressionista, que crec que no és prou conegut, que realment té coses molt bones. Llavors allà hi vaig anar-hi 4 anys i em vaig estar formant sobretot en dibuix, algo de pintura i una mica de model viu. Llavors per motius personals he estat molts anys sense pintar, però cada vegada que veia pintura a la televisió, veia reportatges, sentia que m'estava traïcionant a mi mateix, m'estava traint. Llavors, afortunadament fa uns 5 anys he pogut tornar a agafar els pinzells i he de dir que això m'ha omplert la vida d'una manera molt satisfactòria. No ho canviaria per res. Pintar és la millor feina del món. Els viatges a Xina han vingut donats perquè la meva dona és de nacionalitat xina, ella és allà. Llavors això m'ha permès anar-hi diverses vegades i realment el que més m'ha impressionat és l'arquitectura i el disseny antics. El disseny modern és com està a Nova York, vull dir, fan el mateix que es fa a tot el món, s'ha globalitzat tot això. Però realment els edificis antics, les làpides antigues, els dissenys, l'escriptura, és d'una delicadesa i d'una elegància que quasi diria que en el món occidental no hi ha res semblant. Els colors que fan servir, aquells vermells intensos, barrejats amb or, i sobretot això, una delicadesa de factura impressionant. Això és el que més m'ha agradat d'allà. I naturalment la seva gent, perquè en contra del que pugui semblar, són una gent molt acollidora, són una gent que respecten molt els altres i a mi realment m'ha sorprès gratament. Sens cap dubte m'agrada pintar bodegó, el bodegó. El motiu no ho sé, però quan pinto els objectes que me són propers sento com una connexió, sento com els envolta la llum i la bellesa. Quan intento pintar paisatges me perdo una mica més perquè és tan immens
hi ha tantes coses dins un paisatge que no te pots centrar en la bellesa en particular d'allò, sinó que has de donar una visió general. Llavors, jo necessito coses petites per poder-me centrar, per exemple, una flor. De flors n'he pintat a patades i són precioses, però si tinc que pintar tot un jardí, me perdo, no puc copsar realment la bellesa d'una flor. Llavors, la natura morta és on jo me sento més a gust, tot i que al públic en general el que agrada més és el paisatge. El retrat també és algo que m'agrada tocar. Normalment els faig a través de fotografies, perquè les sessions per fer un retrat serien molt engorroses i la vida moderna no ens ho permet gaire. El que sí que faig sempre és que jo tiro les fotografies. Rares vegades he pintat en fotos que m'han donat, perquè normalment no estan fetes de la manera que a mi m'agrada. Tot i així, crec que li he sabut agafar una mica el tranquillo en el retrat, que és, realment és una disciplina difícil. Oli. Havia pintat amb guaix i aquarel·la anys enrere, però on realment he vist que tinc més possibilitats és amb l'oli. L'oli t'ho permet tot. L'oli te permet rectificar, pujar valors, baixar-los, canviar les saturacions, pots fer-ho absolutament tot. L'aquarel·la has de tenir, ser molt destre, a la primera capa d'aigua ja ha de donar pràcticament els tons i les saturacions que requereixen. Sens dubte oli, sóc un pintor de l'oli. No és res més que el blau del cel reflexat. A on hi ha molta llum, aquest blau reflexat queda eclipsat per la llum del sol. Però on hi ha ombra, com que no hi ha gaire llum, llavors sí que s'aprecia el reflexe del cel. I és per això que normalment totes les ombres tenen blau. De fet, ja ho diu la teoria dels colors, que tenen blau, el mateix color més fosc i el color complementari. Una barreja d'aquests has de crear les ombres. Abans he vist unes flors en allà que li entrava la llum de ple en el centre i sortia com si fos un fanal pels pètals. Era una meravella i és que ho pintaria tot, però és que no tinc prou temps. Em sembla que va ser en Velázquez que va dir que una vida no dà per a més. Hem de fer el que puguem perquè tota la bellesa que veiem no la podrem copsar mai.